Coloma, Catalina, Guillem, Toni, Kika i Nicole. Teniu les vostres capses just davant. És hora de que comencem a cuinar. Podeu aixecar les capses. Quan heu obert la capsa he pensat... Ara ja l'amor han fet un canelons. I un canelons és molt fàcil fer un canelons. I he pensat, aquí ja... Algo mos diran que hem de fer... diferent. Per aquí la mosca clavarà. Com podeu veure les taules tenim pitera de pollastre, can de vedella, ceba, domàtigues, llet, farina, mantega i fulles de pasta. Coloma, Catalina, què me faríeu amb això? Un bon canelons. Farcits, no? Idò, sí, canelon farcit, ho heu endevinat. He pensat fer canelons, el que volia fer un muntatge un poc diferent. Et sorprès perquè un altre pit pasta. Venim d'un programa anterior amb pasta, que això vegada pasta. La veritat que dic que era molt fàcil, com ha comentat ella, i que el catrampo m'ho havien de posar, i de mos han posat. A l'hora de nominar, les coses canviaran. Valorarem molt la velocitat. És a dir, la darrera parella que acabi d'empletar estarà nominada. Però tindrem en compte moltes coses. I si no són del nostre agrat, tornarem cap endarrere. La veritat és que m'he assustada bastant. Perquè era saber com anaven els altres, com anaves tu, com ho duien. A elaborar contra el rellotge m'apareix un poc arriscat. Haurem de córrer, haurem de suar. Aquí haurem de suar. Has de mantenir un poc la qualitat i has de fer més via que els altres. No ho tinc gent clar, no ho tinc gent clar. Cuando dijeron que iba a ser una prueba contra el reloj, pues fue un poco... poner más tensión de la que ya había. Penso que és un punt fort que tinc, que sempre cuin ràpid. I el que passava a pena és l'hora de tastar. O sigui, o fas bo i ets el més ràpid o te'n vas de fora.